com us he dit, la Marta la tenim aquí com a estudiant del grau de turisme en anglès i, per tant, us podrà explicar la seva experiència. També tenim en Jan Villar, és també un estudiant de quart de direcció hotelera i serà aquell que us explicarà de primera mà què és el que es fa en el grau de direcció hotelera, sobretot en aquells cursos més experiencials, com pot ser la formació dual, on es combina teoria i pràctica, tot això us ho explicarem més endavant. Hola, Jan. I perquè no tinguéssiu tot alumnes de darrer curs, ja ho he dit, que tot i que són molt jovenets i que fa res, però he pensat que potser seria millor també tenir alguna persona que us pogués explicar de més a prop, perquè la Paula és una estudiant de segon del grau de turisme i, per tant, que us pogués explicar des de la seva experiència, que potser els altres ja no se'n recorden perquè ja estan més cap a les sortides professionals, que no pas la triada de carrera. La Paula jo crec que encara ho té, perquè abans m'ha fet un comentari que jo dic, aquesta encara estava pensant en les paus. Diu, pobres, ells que ara esteu tan... Jo crec que encara patia per vosaltres, si trobava ja la Paula. Hola, Paula. Bon dia. Doncs, si us sembla, he fet una mica les presentacions dels que ens acompanyen. Tenim a les companyes de promoció per si necessiteu fer algun comentari, també ajudar-nos. D'aquí una mica també suposo que es connectaran des de gestió acadèmica per si teniu algun dubte. Yo he empezado a hacer las presentaciones en catalán. Así es como haré la presentación, a no ser que nos comuniquéis a través del chat que hay alguna persona extranjera y, por tanto, que no entiende el catalán. Si es así, pues como somos plurilingüísticos, el plurilingüismo lo tenemos muy introducido, pues lo podremos hacer en el idioma que sea necesario. Por tanto, buenos días a todos, bon dia, i si us sembla, doncs començo una mica a fer aquestes presentacions mentre es va afegint la gent. Com he dit, jo soc Maria Noguera, soc la directora de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera i mirarem entre tots, perquè vull que això sigui una cosa molt dinàmica i molt plural, intentarem explicar-vos què fem i com ho fem a través de les experiències, a través de les seves experiències i a través dels vostres dubtes. Ho anirem introduint. Farem un fil conductor, jo us faré una presentació que té 5 blocs i anirem parant després de cada un dels blocs perquè vosaltres pugueu fer les vostres preguntes. Si voleu, doncs podeu aixecar la mà i us donem veu. Si no, ho feu a través del xat, com preferiu, i nosaltres us anirem donant veu, ja sigui veu llegida o veu parlada. I què és el que farem? Doncs primer farem un primer bloc on us explicaré què es fa a la Universitat Autònoma de Barcelona relacionat amb el sector turístic i hoteler. Dir-vos que es fan 3 titulacions. La Universitat Autònoma de Barcelona ofereix 3 titulacions relacionades amb el sector turístic, que és el grau de turisme en anglès i el grau de direcció hotelera. Veurem quins són els trets diferencials de cada un d'aquests graus i què us ofereix aquesta universitat. Veurem un segon bloc on us direm quantes places oferim i quin serà l'accés, és a dir, quina nota d'accés necessiteu. He de fer la prova general, l'específica, què necessito, quines són les ponderacions, tots aquells dubtes que pugueu tenir sobre aquest tema. Veurem un tercer bloc, que serà com s'estructura l'organització de les assignatures, com es fan, en quins cursos. Veurem també quina mobilitat, és a dir, quin tipus de mobilitat si voleu fer, si voleu anar un semestre o un any a estudiar en una universitat estrangera o a fer unes pràctiques, doncs quines opcions us podem oferir. I acabarem veient una mica les sortides professionals i donant-vos el nostre contacte tant de coordinadors com d'altres perquè ens pugueu fer qualsevol pregunta que vulgueu. Per tant, si us sembla,
I per no fer-ho més llarg, doncs donarem inici i anirem comentant cada una d'aquestes parts i d'aquests blocs que us he comentat. A veure, en principi, hauríeu de veure la presentació, jo crec que la veieu tots, si no m'ho dieu. Com us he dit, la Universitat Autònoma de Barcelona ofereix 3 títols de grau relacionats amb el sector turístic. El grau de turisme, el grau de turisme en anglès i el grau de direcció hotelera. Anem a veure quins són els trets diferencials d'aquests graus. Hi ha uns trets que són comuns a tots 3 graus perquè ens els proporciona l'escola i la universitat on es fan aquestes titulacions. La universitat és una de les universitats amb més intercanvis internacionals que hi ha. En el cas d'aquestes titulacions i específicament aquestes titulacions de turisme, tenim convenis i, per tant, la possibilitat de fer intercanvis amb més de 76 universitats de tot el món. Realment, això us dona moltes opcions. Igual que podeu fer i teniu oportunitat de fer aquests intercanvis, podeu fer pràctiques nacionals i internacionals que us busca el centre i, per tant, és un centre que en un curs normal pot arribar a fer entre 700 i 800 de pràctiques perquè us feu a la idea, senzillament a la nostra facultat, a la nostra escola. També és molt important el fet, jo sempre dic que una carrera no acaba quan s'acaba la carrera, sinó que realment aquella titulació comença a aplicar-se precisament quan s'acaba i, per tant, és molt important el fet que sigui una titulació que té un índex d'inserció laboral ara, el 2020, elaborat per l'Agència de la Qualitat Universitària, que és un ens independent de les universitats, per tant, que té l'índex més alt d'inserció laboral. Jo, com els he comentat, jo crec que això és un punt a favor dels estudiants. Jo sempre els dic que m'agrada creure que tenim alguna cosa a veure, però també m'agrada saber que formem gent proactiva i gent que les empreses, posats a triar entre una persona d'una altra universitat que ha fet turisme o direcció hotelera i una de la nostra, acaba triant prioritàriament la gent que ha cursat aquesta carrera a la UAB. Per tant, o realment som molt bons a triar aquests alumnes o realment els donem una mínima formació competencial que també fa que puguin assolir aquests llocs de feina. És important tenir feina, sobretot en els temps que corre, però encara més important és tenir un índex i una qualitat ocupacional. És a dir, que t'agradi la feina, que el que hagis fet estigui relacionat amb el que has estudiat i que, evidentment, tinguis una bona remuneració per això. I, per tant, també us he de dir que és dels més alts de totes les universitats que fan turisme i direcció hotelera. Evidentment, això és un treball en aquest sector i en molts altres que s'ha d'anar treballant, s'ha d'anar millorant, perquè ja sabem que tots els nivells operatius i més baixos de qualsevol sector a vegades necessiten algun ajust. També us he de dir que aquest és un dels sectors que quan arribes a un nivell intermig o alt, realment és un sector que està ben remunerat. Per tant, aquests serien uns trets comuns a totes aquestes titulacions. Ara veurem aquells trets més distintius de cada una de les titulacions. A veure, quina diferència hi ha entre el grau de turisme i el grau de turisme en anglès? Realment és la mateixa carrera, l'única que el grau de turisme s'imparteix íntegrament en llengua anglesa. No només es fan assignatures de llengua anglesa o de llengua estrangera anglès, per tant, no només fas gramàtica i, evidentment, vocabulari, sinó que totes les assignatures es fan en llengua anglesa. Què és el que guanyes fent això? Òbviament, guanyes tenir un coneixement i un vocabulari comú de totes les assignatures. Jo ara els deia, i se'n reien, sobretot la Paula, que no m'ho havia sentit dir mai, de que, clar, no és el mateix saber un idioma, saber parlar un idioma, que tenir vocabulari d'un idioma. És a dir, jo puc saber parlar anglès, però si em fas parlar d'horticultura, doncs em costarà perquè jo crec que no tinc les paraules ni en català ni en castellà. Com li he dit abans, que no se'm dona gaire bé i és cert, ho comparteixo amb tots. És a dir, jo crec que no tinc plantes de plàstic perquè, mira, però què vol dir això? Doncs que no és el mateix saber un idioma que tenir vocabulari d'un idioma. Per tant,
Què és el que guanyes fent el grau de turisme en anglès? Doncs precisament tens el vocabulari de totes les assignatures específic que hagis fet. Si fas màrqueting, doncs tens el vocabulari específic, si fas patrimoni, el vocabulari específic, etc. Per tant, és una immersió total, com si estiguessis fora del país, però estant al país. Després la Marta ens farà 5 cèntims quan acabem aquest bloc de si costa, si no, si és complicat. A totes 3 titulacions, tot i que comenti aquí, el grau de turisme en anglès, grau de turisme i grau de direcció hotelera, formem en mínim 4 llengües estrangeres. Obligatòries n'heu de triar 2, que portareu a terme entre primer i tercer. I podeu triar 2 d'aquestes 4 que us oferim: anglès, francès, alemany i xinès ja des de primer. Aleshores, podeu fer anglès i alemany, francès i anglès, francès i alemany, francès i xinès. Jo sempre recomano, en el cas del grau de turisme en anglès, com ja feu la carrera en anglès, no hi ha problema en si no tries llengua anglesa. Per què? Perquè ja fas i desenvoluparàs tota la carrera en anglès. En el cas del grau de turisme i del grau de direcció hotelera, excepte que ja tingueu un nivell molt consolidat, això vol dir a partir d'un C1, jo sempre us aconsellaria que una d'aquestes llengües fos l'anglès. Aleshores, aquí, quan fas el grau de turisme en anglès, com ja el fas, si no el vols fer, cap problema. Això sí, tots els idiomes, això en totes 3 carreres, tenen acreditació oficial. Què vol dir això? Doncs vol dir que tu quan aproves aquesta assignatura tercer, que és l'últim curs que és obligatori, tu acreditaràs, amb l'examen que faràs, ja acreditaràs un nivell d'anglès. Quins nivells has d'acreditar? Doncs en el cas del grau de turisme en anglès, com es recomana que ja entris en un nivell equivalent al B2, això no vol dir que és un nivell de first, no vol dir que l'hagis de tenir ja acreditat. No cal que pagueu per acreditar-vos un nivell, perquè el primer curs de la carrera del grau de turisme en anglès s'acredita aquest nivell B2. Aleshores, quan arribes a tercer, en el cas del grau de turisme en anglès, acreditaràs un C1, un Advanced, i en el cas del grau de turisme i del grau de direcció hotelera, en funció del teu nivell d'entrada. Per tant, si ja vas entrar amb un B2, com els del grau de turisme en anglès, doncs acreditaràs un C1, perquè és una prova multinivell. I si no, com a mínim, per aprovar tercer, hauràs d'haver acreditat un nivell B2. Per tant, això què vol dir? I la resta de llengües també acreditaran els seus nivells corresponents. I aquestes acreditacions no tenen un cost a part, sinó que al mateix aprovar l'assignatura acredites aquests nivells amb el mateix cost que hagis pagat per fer aquella carrera. Per tant, no tenen un cost addicional. La pregunta de és necessària una prova per entrar en el grau de turisme en anglès? No, jo crec que s'ha d'aplicar el sentit comú. Si sou persones que sabeu que teniu un nivell suficient, es recomana aquest nivell, encara que no estigui acreditat, d'un B2, per fer aquesta carrera. Vosaltres sabeu si sou capaços de seguir unes assignatures, saber escriure i desenvolupar absolutament tota aquesta carrera en anglès. Ara la Marta després us ho explicarà i veureu que no hi ha problema. Sí que és cert que en totes 3 titulacions es fa una prova de nivell d'anglès i de francès, que són dels que teniu nivells, per saber quin és el vostre nivell d'entrada. Però no perquè això tingui cap valor, és a dir, tu saps quin és el nivell d'entrada perquè d'aquesta manera, com a tercer, has d'assolir un nivell a grau de turisme i grau de direcció hotelera mínim un B2 i a grau de turisme en anglès un C1, doncs perquè tu sàpigues de dir, bueno, en aquests 3 anys, a part de les classes, doncs potser he de millorar una mica més la meva fluïdesa o he de millorar alguna cosa. Doncs és qüestió de que vosaltres ho aneu treballant. No us penseu que el fet de no fer una carrera en anglès no us proporciona possibilitat de fer assignatures en anglès. De fet, al grau de turisme teniu l'oportunitat, i per tant veieu que hi haurà assignatures en anglès obligatòries i optatives, la possibilitat de fer-ho bilingüe. És a dir, podreu arribar a fer 2 anys en català-castellà i 2 anys en anglès. Fer primer i segon, per exemple, aquí en català-castellà, marxar a tercer a fer un Erasmus en un país de llengua anglesa i tornar aquí un quart i agafar totes les assignatures en llengua anglesa. Doncs, per tant, fixeu-vos que teniu l'opció de fer o tot el grau de turisme en català-castellà amb alguna assignatura en anglès o fer-lo bilingüe, meitat i meitat, o
fer-lo totalment en anglès. Si ho fas totalment en anglès, ja tries el grau de turisme en anglès. En tots els casos, tens professorat professional en actiu, és a dir, tant per aquelles assignatures més metodològiques, que serà professorat que estan donant aquelles assignatures en les diferents titulacions de grau. Per què? Perquè els graus de turisme són graus molt pluridisciplinars. Això vol dir que podreu fer tant assignatures de gestió d'empreses com assignatures patrimonials, com de geografia, de màrqueting, de protocol, de publicitat. I aleshores què vol dir? Doncs que com estem en un campus, no sé si el coneixeu, el de la Universitat Autònoma de Barcelona, si no us insto, encara que això ho fem online, el campus és obert i per tant el podeu visitar, doncs hi ha professorat de cada un d'aquests. És a dir, el professorat que us faci gestió d'empreses serà professorat que està fent aquestes assignatures a administració i direcció, o el professorat que fa màrqueting, o el professorat que fa publicitat. D'acord? I per tant, i també hi ha professionals en actiu, sobretot mirem que les assignatures optatives estiguin fetes totes o en la seva gran majoria per professionals en actiu que us poden transmetre la seva experiència de primera mà del sector. Tant en el grau de turisme com en el grau de turisme en anglès es fan pràctiques de segon fins a quart. Segon i tercer obligatòries i quart opcionals. En el grau de direcció hotelera ja ho veurem, que també es fan a segon i a tercer i a quart opcionals. Això, evidentment, és una pràctica per poder entrar en el món laboral amb una bona base. Per què no es fan pràctiques a primer? Sempre ho comento, la Universitat Autònoma de Barcelona no proporciona mà d'obra barata a les empreses. És a dir, si una empresa creu que tens la capacitat per poder treballar sense haver estudiat, tenir la base suficient, és perquè l'has adquirida amb un cicle formatiu, etc. I, per tant, et pot contractar. Però a primer es creu que no teniu la base per poder... I per tant, no us ajudem fent això perquè realment us posem en un problema. Molt bé, doncs aleshores, evidentment, igual, com us he dit, hi ha les llengües estrangeres i et pots especialitzar en diferents itineraris que veurem més endavant. El cas del grau de direcció hotelera, en què es diferencia del cas del grau de turisme? És a dir, si tu tens clar que t'agrada el sector turístic i hoteler, però no saps exactament quina part d'aquest sector turístic t'agrada, el grau de turisme o turisme en anglès va molt bé perquè t'expliquen tot el ventall de possibilitats que té el sector turístic. I tu d'aquí tries la part que t'agrada perquè t'aniràs especialitzant i aniràs veient quina part t'agrada a mesura que vas fent assignatures. Hi ha gent que ja té clar que d'aquest sector turístic el que li interessa és el sector de l'allotjament i de la restauració. I aleshores el que ha de fer ja és un grau realment molt innovador en el seu moment perquè ja t'especialitzava realment en aquest àmbit. És un grau que, a més, té una metodologia molt específica perquè el que fa és formar-vos d'una manera molt experiencial. A partir de segon, té una formació dual. Això vol dir que tu et passes unes setmanes a l'aula i unes setmanes en un laboratori real, que és un hotel campus, que està en el propi campus de la UAB. Aquest any, per qüestions òbvies de Covid, com la universitat estava tancada i, per tant, aquest hotel també, doncs els tenim a Barcelona, en un hotel de 5 estrelles, que està situat al World Trade Center. Vull dir que senzillament és per qüestió de Covid, però si no, normalment va molt bé el fet que puguin estar, tenir un hotel, un laboratori real allà mateix. Per tant, ara després en Jan també ens explicarà una mica la seva experiència i quines assignatures es fan. Igual, el que hem dit en quant a les llengües estrangeres i, òbviament, aquest primer aprenentatge que es fa del sector es fa en un entorn real però amb monitors i amb professorat propi. Per tant, els alumnes no estan mai sols. Pràctiques externes a partir de tercer i de quart. Per tant, ja tenen una base. Veuran els diferents departaments, cada un d'ells des de la part més operativa a la part més estratègica i això els ajudarà en el dia de demà a poder gestionar aquestes empreses. En el cas del grau de turisme i grau de turisme en anglès, teniu també la possibilitat d'obtenir un doble grau internacional. Per què internacional? Perquè
sempre hem cregut que tenir 2 títols del mateix nivell, que són 2 graus, doncs havien de portar alguna cosa més, que no pas el propi títol, sinó per tenir 2 títols tens un grau i després fas un màster. Si eren 2 graus, havia de ser internacional perquè d'aquesta manera t'aportava aquesta visió de fer-lo fora del país, de fer-lo en una altra llengua i, per tant, tenies un valor afegit. Tenim un acord de doble grau internacional que es fa en 4 anys, és a dir, en els mateixos anys que et podries treure la carrera, doncs tens 2 graus. Òbviament, com qualsevol carrera en la qual facis un doble grau, doncs el temps que combinis els 2 graus requeriran d'un esforç addicional. Aquest doble grau el tenim amb la Universitat de Salzburg, a Àustria, que és una de les més reconegudes, sobretot a nivell d'innovació i gestió turística. Per tant, com funcionaria? Tu faries primer i segon aquí, a la UAB, i el primer semestre de tercer, i marxaries el segon semestre de tercer i el primer semestre de quart a Salzburg, a fer aquest doble grau. D'acord? Aleshores, aquest doble grau, tot i fer-lo a Àustria, està en anglès, però et dona, clar, òbviament, la possibilitat, perquè allà es parla alemany, de poder millorar i reforçar el teu alemany i també de poder fer pràctiques, si vols. Per tant, aquí sortiríeu amb el grau de turisme o el grau de turisme en anglès i el Bachelor in Business Innovation and Management in Tourism. Què passa? Això ho he de decidir ara? No, no ho heu de decidir ara. El bo que tenen aquests dobles graus és que tu pots començar, fas primer, segon, i quan arribes a segon, doncs tu cada any se t'aniran presentant i aleshores tu tries si vols fer això, aquest doble grau, si vols fer un Erasmus, si vols fer unes pràctiques o si ho vols fer tot. Vull dir que el bo és que són opcions i que no ho has de triar ara. Ara només heu de triar si feu el grau de turisme en anglès o el grau de direcció hotelera. Molt bé, aquesta primera part per mi estaria. Ara deixaré de compartir abans de començar amb les places i l'accés, perquè si teniu dubtes, els que esteu aquí, que segur que en teniu, doncs ens els pugueu fer. Si aixequeu la mà, doncs us donarem entrada, i si no, a través del xat. I si no, doncs continuaríem i veuríem les places, però no sé si voleu dir alguna cosa, o Paula o Marta. Bueno, jo en el meu cas faig turisme en català espanyol. Jo vaig fer la prova de nivell, que és un examen que et fan abans d'entrar a la carrera, com t'ho fan en tots els idiomes que escollis. Per exemple, si no has fet mai francès, no passa res, perquè et ficaran amb companys que tinguin el mateix nivell perquè aneu conjuntament i aneu avançant bé. No és allò com a les classes potser de batxillerat, que potser un ja té molt de nivell, l'altre no en té tant. Ho fiquen com en un grup més homogeni. I jo, per exemple, no tinc cap titulació d'anglès oficial, però sí que és veritat que la meva prova de nivell tenia un B2, un B2.1, van fent diferents... Diu, bon dia, en cas de tenir el B2 o més inicialment i que estigui acreditat, hem de realitzar la prova de nivell. Sí, perquè la prova de nivell, si no m'equivoco, és perquè et fiquin amb companys del teu nivell. No és per res més, la nota tampoc t'anirà a algun lloc, simplement és per orientar una mica com organitzar els estudiants. És exactament això que ens diu la Paula. És a dir, la prova de nivell és senzillament perquè vosaltres, abans de començar la universitat, sapigueu quin nivell, si ja la tens acreditada, tu ja el sabràs, però clar, nosaltres no ho sabem i és més adequat que tots. Cada prova de nivell està feta amb uns estàndards i encara que tu tinguis un FIRST, pot haver una persona que tingui un FIRST, pot haver una persona que tingui un B2 per l'Escola Oficial d'Idiomes i tot vulguis que, o per un servei de llengües, com els que imparteixen les llengües a la UAB. És a dir, a la UAB nosaltres no tenim personal contractat que sàpiga un idioma. Nosaltres tenim el Servei de Llengües de la Universitat Autònoma de Barcelona, és el que fa les classes de llengües a la nostra universitat i per això podem acreditar els nivells, perquè els serveis de llengües de les universitats són com les escoles oficials d'idiomes. Per tant, poden acreditar els nivells i això garanteix, evidentment, el nivell. Per tant, ja ho veieu, no? Vull dir que és senzillament, com ha dit la Paula, per posar-vos en el nivell que us correspongui. Perquè tot i tenir un nivell B2, jo he dit que en el grau de turisme en anglès és adequat tenir un nivell B2 i quan acabes a tercer adquireixes un C1. En el grau de turisme i en el grau de direcció hotelera, si tu ja parteixes d'un nivell B2,
Quan entres... Aniràs a un C1. Exacte. Se't posaran en el grup corresponent i el nivell corresponent perquè tu quan acabis a tercer puguis assolir aquest nivell C1. Per tant, en qualsevol dels casos, a tercer se t'acreditarà el nivell que tinguis. Mínim, grau de turisme i grau de direcció hotelera heu d'acreditar un nivell B2 i si tens un nivell C1, doncs acreditaràs un nivell C1. I en el cas del grau de turisme en anglès, doncs acreditarem un nivell C1. Estan fent preguntes ja dels altres punts, crec. Sí? El tema del batxillerat... El batxillerat i les sortides, quines assignatures i tot, ho tocarem ara. El batxillerat, sí. Ara mateix ens posem amb els tipus d'accés i els batxillerats. Sí, perquè així se'ns estan avançant. Bueno, ja està bé. Això vol dir que estan interessats. Exacte. Però sí que diuen totes les assignatures. Sí, amb els nivells d'idiomes, tots els nivells d'idiomes que tu cursis aquí sortiran acreditats. Els que nosaltres oferim són anglès, francès, alemany i xinès i amb tots sortiràs amb acreditació. Cadascun amb el nivell corresponent que tinguis. I encara podries fer, nosaltres n'oferim 4, però encara podries fer 6 crèdits més optatius, que això no sé si ho havia comentat a vosaltres, no? 6 crèdits més optatius d'una altra llengua estrangera que nosaltres no oferim. És a dir, si vosaltres, per exemple, feu italià, que nosaltres no l'oferim, i teniu un nivell acreditat, doncs podríeu també fer-lo servir com a crèdits optatius. O feu rus, o feu àrab, o teniu algun nivell acreditat d'alguna altra assignatura, d'alguna altra carrera. Per tant, si us sembla, d'acord, anem avançant i així també solucionem els dubtes de l'accés i de quin batxillerat i així també vosaltres també podeu dir una mica la vostra experiència, amb quin batxillerat vau entrar i totes aquestes coses. Per tant, si us sembla, anem a veure exactament això. Estem interessats en una de les carreres del sector turístic a la UAB. Quantes places s'ofereixen i quin accés? Què he de fer per accedir? Aquestes carreres, totes tres, grau de direcció hotelera, de turisme i de turisme en anglès, tenen una durada de 4 cursos acadèmics. Cada curs acadèmic s'imparteixen 60 crèdits. Això normalment és assimilable a 5 assignatures per semestre. Nosaltres només oferim horaris de matí. Aquest horari pot ser normalment de 9 a 3, no vol dir que sigui tots els dies de 9 a 3, però és la franja d'horari de matí. Per tant, en funció del grup que et toqui d'idiomes, del nivell que tinguis, doncs pot ser que tinguis uns dies fins a les 3, uns altres no, etc. Aleshores, per què no oferim horari de tarda? En teníem, però la majoria de vosaltres tenia interès en fer grups de matí i així ho vam fer, perquè després feu esports o feu altres extraescolars o teniu, com us he dit sempre, una altra vida, que és molt acceptable. Què oferim? Nosaltres tenim 100 places del grau de turisme, 60 places del grau de turisme en anglès i 90 del grau de direcció hotelera. Com estan conformats aquests crèdits? Doncs normalment hi ha un primer curs, que és un primer curs introductori, de formació més bàsica, on us dona una visió transversal i global del sector, ja sigui el sector turístic o, en el cas de direcció hotelera, més específic de la gestió de l'allotjament i de la restauració. Després teniu assignatures obligatòries i en els darrers cursos heu de cursar uns crèdits optatius. Això us donarà peu a la vostra especialització a través de les mencions. Això ho explicarem més endavant perquè veureu que l'important és que trieu aquelles assignatures que us agradin perquè en això us estareu especialitzant. I l'últim curs també feu un treball final de grau, que és un compendi de diferents assignatures, de coneixements adquirits en diferents assignatures que heu anat cursant al llarg de la carrera. Per tant, ja veieu que 100 places de turisme, 60 i 90. La nota d'accés pel batxillerat i cicles formatius de grau superior podeu accedir per qualsevol batxillerat i qualsevol cicle formatiu de grau superior, qualsevol opció, i la nota d'accés és un 5. Que la nota d'accés sigui un 5 vol dir que qualsevol persona que vulgui accedir, l'última persona que ha accedit aquest any en aquestes carreres, ha tingut un 5. Això vol dir que tothom que vol accedir pot entrar perquè hi ha places suficients.
òbviament, en el juny-juliol, òbviament, tindràs plaça segur i les últimes persones entren al setembre. D'acord? Però que una carrera tingui una nota de 5 vol dir que és millor o pitjor que una que tingui una de 13? No, senzillament és que les places que s'oferten són suficients per tota la gent que les vol fer. Òbviament, la carrera que té una nota més alta de tot el sistema és física i matemàtiques, però és que tenen 20 places. Vull dir, clar, triaran els 20 millors. No m'estranya que tinguin un 13 i escaig. Òbviament, triaran els 20 millors i el 13 i escaig serà l'última persona que hagi entrat. Que la nota d'entrada sigui un 5 vol dir que com a mínim necessiteu treure un 5 de la vostra nota d'accés a la universitat. Ja sabeu que és la unió del batxillerat més les proves d'accés a la universitat. D'acord? Però igualment, ara després ells ens ho comentaran, que l'última persona que hagi entrat en aquestes carreres tingui un 5 vol dir que tothom que volia entrar ha pogut entrar. Però no vol dir que la nota de la primera persona, de la nota més alta que hagi entrat en aquestes carreres sigui aquesta. Veus? Per exemple, aquest any passat, en el grau de turisme i grau de turisme en anglès, la nota més alta que va entrar era un 12.700, em sembla, o 300. Ara no sé si 300 o 700. Però, i en el grau de direcció hotelera, aquest any una mica més baix, era un 11.900. Vull dir que això vol dir que a partir d'aquí la gent va anar podent entrar, però si no hi hagués hagut places, aquestes persones haguessin entrat abans que les altres. Sempre entres per ordre de nota. Això què vol dir? Doncs que si tu has fet un cicle, també podràs convalidar crèdits d'aquestes carreres. Si tens un cicle formatiu relacionat amb el sector turístic o de l'allotjament, doncs, que són tots aquests que us hem llistat aquí, podreu tenir convalidats, és a dir, reconeguts, no els haureu de cursar, entre 30 i 60 crèdits. Aquests que tenen asterisc, tots tenen crèdits reconeguts en el grau de turisme en anglès i aquests que tenen l'asterisc no els tenen reconeguts en el grau de direcció hotelera. D'acord? Però ja ho veieu. Per què? Perquè no estan relacionats. És a dir, el cicle formatiu de grau superior d'agències de viatges amb el grau de direcció hotelera no té continguts comuns i, per tant, no tenen crèdits reconeguts. Ponderacions. A què us heu de presentar? És a dir, vosaltres us podeu presentar a la selectivitat, a la prova general, òbviament, i després a la prova específica. Això, quan la carrera on voleu entrar té nota d'accés, és imprescindible. Per què? Perquè imagina't que la nota de la carrera que tu vols entrar té un 13 i tu només et presentes a la prova general, que arriba fins a 10. Mai podràs accedir perquè no estàs fent la prova específica que et dona del 10 al 14. D'acord? En aquest cas, no seria necessari fer-la, però jo és el que us dic sempre. Ara després us explicarà la seva experiència, però amb el que us ha costat primer i segon, amb les condicions amb les que ho esteu fent, ja no ve d'un esforç més i ja acabar i presentar-vos a totes les que pugueu. Per tant, si podeu presentar-vos a 3, doncs a 3. I en funció del batxillerat que hàgiu fet, doncs, home, està bé triar aquelles que us donguin més ponderació. Però que no és necessari, perquè la nota d'accés és un 5. Però, home, sempre és una satisfacció. És a dir, això de treure més d'un... Vull dir que si te'n surts i acabes traient més d'un 10 o treure un 9, penses, ostres, està molt bé. Doncs farem igual que abans, pararem i si de cas podeu anar fent les preguntes i si de cas que ens vagin explicant una mica quin batxillerat van fer, no sé, ara que comenceu, Marta o Jan, Paula, qui vulgueu. Expliqueu-nos una mica. No, Hi ha una pregunta, no sé si respondre-la primer perquè ho sabreu vosaltres millor que nosaltres, que diu, en cas de venir d'un cicle superior de gestió d'allotjaments que estava marcat a la llista amb un 7,76, em recomanen fer les específiques de l'ESPAU? Gràcies. Amb un 7,76, com la nota de tall és el que t'he dit, com la nota de tall és un 5, si no vols, no necessites fer les específiques. Si tu les vols fer per treure més nota, però no, perquè la nota és un 5 i tu ja tens un 7, entenc que ets un 7,76.
Per tant, entraries sense problema. Per tant, si no les vols fer, no cal. És a dir, per nosaltres no les has de fer. Si ho vols fer per satisfacció personal, endavant. I després, amb la pregunta que hi havia al principi de tot, de jo he fet l'humanístic, no sé, en el meu cas jo havia fet l'humanístic, així que potser la puc resoldre una mica millor. Jo vaig fer l'ESPAU l'any 2019, feia el batxillerat humanístic, o sigui que feia llatí, però sí que és veritat que vaig canviar literatura, que no em ponderava l'últim any, per economia de l'empresa, que sí que em pondera 0,2. En aquest cas t'agrada direcció hotelera. Direcció hotelera, si ponderava matemàtiques, economia d'empresa i no sé si hi ha alguna més, Jan. No sé si Sí, i geografia també, perquè també fem geografia. Geografia. Sí, i amb el tema de l'humanístic, no et preocupis perquè, o sigui, sí que és cert, com ha dit aquí la Paula, si tens ja un nivell d'economia de l'empresa, ja sigui perquè et pondera o no, un cop arribes a primer sí que és cert que ajuda una mica, però no et preocupis perquè tothom comença de zero i els materials que es proporcionen estan pensats perquè tu puguis seguir la classe, hagis o no hagis fet economia de l'empresa abans, saps? O sigui, no et preocupis que els coneixements són els mateixos per tots i no importa si comences de zero o comences una petita base. Això cap problema. I estan demanant un 5 sobre 14. O sigui, només fent les generals, que no són aquestes específiques que et ponderen més, ja pots arribar al 10 perfectament. I fent humanístic tens geografia, matemàtiques no les tens perquè hauries de fer el social, entenc. Hi ha vegades que es fan combinacions diferents, però pots arribar perfectament a entrar i a més hi ha places suficients. Per tant, la Paula va fer l'humanístic, el que passa que ella va canviar una assignatura, però si no l'hagués fet, ella també va entrar amb una nota, que això ho he sabut abans, va ser una d'aquestes dels 12. Vull dir que fins i tot fent l'humanístic, per tant, sense problemes. Això no és cap impediment, més en una carrera de turisme. Al contrari, ajuda molt, segons quines assignatures. I és això, jo, per exemple, dic, després de tot l'esforç que he fet durant aquests 2 anys, presentar-me a una assignatura més no em costa res, em vaig presentar al màxim. Per exemple, una que creia que m'anava a anar millor, em va anar pitjor. Però mira, escolta, doncs tens això de que t'agafen les 2 millors, no? Doncs és això, s'ha d'anar jugant amb el que vulgueu, quin nivell voleu assolir. Si no voleu arribar més, doncs escolliu les assignatures que voleu i ja està. Però arribeu perfectament, no és cap impediment. Doncs, Jan, tu amb quin batxillerat vas entrar? Sí, jo vaig fer el social, que sí que és cert això que deia. Ja et donen una base d'economia, economia de l'empresa, que sobretot a primer, que tens aquestes assignatures, et donen una base, però sí que és cert que quan arribes a primer i comences a fer les assignatures, el professor ja et dona els materials perquè tothom comenci des del mateix nivell. Potser tu, si ja ho has fet, dius, això em sona bastant i et pot ajudar en el dia a dia, però que tots acabareu aprenent el mateix i si segueixes les directrius de classe ho treus sense problema. Hagis fet el batxillerat que hagis fet. Doncs Marta, tu quin vas fer? Jo, ho volia comentar abans, però no passa res, que jo vaig fer el científic i em vaig trobar, jo vaig fer el científic perquè, no sé, en aquell moment vaig decidir que era la millor opció. I jo recordo arribar al primer curs a la universitat i trobar-me amb geografia, dret, economia, que jo no en tenia ni idea i la veritat és que no vaig tenir cap problema. Jo vaig fer el científic però no se'm donaven molt bé les mates ni això, Vull dir que no tenia més facilitat, tot el contrari. Però em vaig trobar en el que comentava el Jan i la Paula, que no vaig tenir cap tipus de problema, tot i no saber molt bé, no tenir aquestes bases, que sí que és veritat que van molt bé si les pots tenir, però si no, no passa res, perquè els professors compten com de zero. Si tu ja ho tens, doncs aniràs més ràpid i serà més fàcil i podràs ajudar els altres. Però ells compten com que tu no ho saps. Llavors ho expliquen molt bé i si s'han de quedar amb tu, després de classe es quedaran a explicar-t'ho, com va ser el meu cas en més d'una ocasió, perquè al final el que interessa és que tu assoleixis aquests coneixements bé. I si ja portes aquesta base, doncs perfecte, però si no, no deixaran que tu vagis patint i vagis ofegat fins a l'examen. Vull dir que per això sí que no us preocupeu, que si veniu de batxillerat, de cicles, s'us dona millor o pitjor,
o qualsevol cosa, vull dir que no, per això no us preocupeu perquè ells ja compten que tu ho has d'assolir bé i a un bon ritme, no us deixaran anar patint tota la classe. Vull dir que una mica ja veieu, no?, que tenim aquí la mostra, jo ho he dit abans, no?, que hem fet la sessió, i si ho arribo a fer després no me'n surto, Vull dir, hi ha un humanístic, un social i un científic. Per tant, veieu que el fet de que sigui també una carrera tan pluridisciplinar, doncs tindreu més facilitats en funció del que hàgiu fet o no, perquè estareu acostumats o s'us donaran millor, no?, aquelles assignatures més d'estudi o aquelles més numèriques o evidentment, cadascú tindrà, o lingüístiques, una facilitat en unes o en unes altres. Bé, doncs, si us sembla, anem continuant, perquè així hi avancem, i anem avançant. Doncs veiem que el tercer dels blocs és una mica com estructurem i com organitzem i quines activitats fem, com fem aquestes classes. Ja tenim l'accés, per tant, només presentant-vos a la fase general tindríeu nota d'accés, us podeu presentar a l'específica perquè us ponderi més, però sense problemes. Anem a veure un cop ja hàgiu entrat què és el que fem i com ho fem. Doncs, a veure, una de les coses importants és que mirem d'utilitzar metodologies i entorns digitals que, òbviament, us centrin en el món actual. Per tant, no només volem donar contingut, sinó també us volem donar competències. Això vol dir que mirem d'organitzar les classes per tal que adquiriu habilitats lingüístiques, no només en les assignatures pròpiament de llengües, sinó que en totes les assignatures hàgiu de fer presentacions, hàgiu de treballar competències lingüístiques, hàgiu de preparar competències comunicatives, hàgiu de treballar en equip, hàgiu de planificar, hàgiu de gestionar, i perquè jo crec que això és molt important. En un sector com aquest és necessari que tot això ho vagis tenint. Que tinguis també una visió digital i d'adaptació tecnològica. Per tant, també utilitzareu softwares, també treballareu amb entorns digitals, aquest any més que mai, però no s'ha d'oblidar la vessant humana. És a dir, no us oblideu que us esteu dedicant al sector turístic de l'allotjament i de la restauració i que, en definitiva, darrere de totes aquestes experiències hi ha persones i vosaltres tractareu amb aquestes persones. Ja veureu que en molts casos seran persones que estan allà per plaer i una altra vegada per obligació o per compromisos professionals, però vosaltres sereu aquestes persones que els hi hauran organitzat, ja sigui de forma directa, a davant o al darrere, tota aquesta experiència. Per tant, mirem també que la metodologia que utilitzem siguin metodologies innovadores. Per tant, no us hem d'enganyar, també tindreu classes teòriques i, evidentment, aquesta base i classes que treballareu amb projectes, amb reptes. Per exemple, amb les assignatures de màrqueting, doncs treballeu projectes i reptes amb grups multiculturals de 27 universitats per fer una part d'aquest projecte, o feu aprenentatge cooperatiu, és a dir, amb l'assignatura d'alemany veu fer els alumnes de l'últim curs, l'any passat, van fer un projecte amb assignatures i amb alumnes alemanys on feien aprenentatge cooperatiu. Els alemanys aprenien espanyol i els espanyols aprenien alemany. I, per tant, d'allà van sortir grans amistats sense moure's d'aquí, per tant, no fa falta fer intercanvis internacionals, si no vols. Jo us ho aconsello i us ho recomano, però no és necessari. Per tant, evidentment, fem simuladors. Després la Marta, en algunes assignatures, i també com simuladors de gestió hotelera, vol dir que estàs treballant com si estiguessis portant una empresa. Ja m'ha dit abans que no van fer fallida. Per tant, premi. Que en algun moment eren grups multidisciplinars on cadascú tenien tasques assignades i era ben bé portar una empresa. Després la Marta ens ho explica. No explicaré cada una de les assignatures per separat. Jo us insto que us ho mireu a la web. Només comentar que els primers cursos, com us he dit, són assignatures transversals, assignatures bàsiques que us donaran un contingut general del sector turístic. Sapigueu que el sector turístic, el 90% de les empreses són privades, per tant heu de tenir nocions de gestió d'empreses, però també de totes aquelles assignatures relacionades. Algú
abans ha fet un comentari de hi ha assignatures de matemàtiques, la realitat és que no, és a dir, nosaltres no tenim matemàtiques com a tal, és a dir, nosaltres en alguns casos hi ha assignatures que apliquen aquestes matemàtiques, és a dir, tindreu, el més semblant és una assignatura d'estadística, per què? Perquè per treure els ratis hi ha hagut una ocupació del 90% o una mitjana d'ocupació del 70%, doncs òbviament necessiteu aquestes dades, o en alguna assignatura d'economia que necessiteu, però no necessiteu haver fet matemàtiques, no fareu límits, no fareu derivades, és a dir, a veure, utilitzareu la matemàtica de forma pràctica, és a dir, aplicada, sumes, restes, multiplicacions i divisions. Per tant, no és... Fareu idiomes a primer, segon i tercer de forma obligatòria, a quart opcional, i de les 4 llengües que hi ha, anglès, francès, alemany i xinès, n'heu de triar 2. Anglès i francès, alemany i xinès, les que vulgueu. D'acord? I a quart, si voleu, podeu fer una optativa que us doni al centre i si en feu, a més alguna fora, doncs en podríeu arribar a sortir amb 4 o 5 assignatures. Podríeu arribar a sortir amb 4 o 5 assignatures d'idioma. A partir dels darrers cursos us especialitzeu. En el cas del grau de turisme i del grau de turisme en anglès teniu 3 mencions, que vol dir 3 especialitzacions, que vol dir que les 48 crèdits d'assignatures optatives les heu de triar d'aquestes. D'acord? Aleshores, teniu la menció de gestió d'empresa turística, la de planificació turística i comercialització i la de gestió hotelera. Això vol dir que si tu tries una sèrie d'assignatures de cada un d'aquests blocs, doncs pots obtenir aquesta menció. Però aquestes són les que nosaltres us hem preparat. Vosaltres podeu crear la vostra, segons les vostres necessitats i els vostres interessos. Si a tu t'interessa una menció digital i d'innovació, doncs pots triar innovació en turisme, emprenedoria i innovació, e-commerce i màrqueting turístic i innovació en gestió hotelera. És a dir, i et fas la teva pròpia menció. És a dir, això són opcions. Us deixem triar les assignatures que vulgueu. No us encasillem en una d'aquestes mencions. Si a tu t'agraden unes quantes d'aquí perquè et vols fer el teu propi itinerari digital, doncs tries aquestes. Si t'agrada e-commerce, m'agrada organització de congressos, però m'agrada també publicitat i m'agrada també animació sociocultural, doncs tries aquestes. Aquesta és l'opció. No hi ha 3 mencions, hi ha tantes com vulguis, perquè una menció és una especialització. Això és a quart. Pràctiques. Pràctiques es fan obligatòries a segon i a tercer. D'acord? On vas, a partir del mes d'abril, doncs vas a fer pràctiques en una empresa nacional o internacional. D'acord? Evidentment, aquest any la situació està més complicada per tot el que ha passat, però per això també hem buscat alternatives per poder solucionar això. Es poden fer pràctiques opcionals a quart i qualsevol dels anys, encara que hagis fet les pràctiques obligatòries, si tens opció de fer més pràctiques, també se't poden fer convenis de pràctiques extracurriculars. En el cas del grau de direcció hotelera, l'estructura del primer és molt similar en els graus de turisme, és formació bàsica i, per tant, et dona una idea i una visió general del sector de l'hoteleria i de l'allotjament i de la restauració, però a partir de segon comences a fer una formació dual en cada un dels departaments d'un hotel. D'acord? En aquest cas de l'hotel campus, perquè tens monitors i és com un laboratori real. És a dir, tu realment estàs realitzant tasques com si fessis unes pràctiques, però realment és la teva classe. D'acord? I tindràs un professorat i uns monitors que et valoraran. D'acord? Jan, ens expliques una mica com ho organitzem això, quins nivells feu, si aprenem a ser xefs o no. Hem dit, Paula i Marta, que no ens acaben de fer aquí una esferificació. No anem tan enllà. El tema de les pràctiques residents. El que fem a les pràctiques residents és, primer de tot, quan arribeu al segon curs... Exacte. Sí, jo he dit pràctiques residents perquè és com les anomenem, però realment són assignatures. És direcció i gestió d'allotjament, cuina i restauració. El que passa que com són pràctiques... Sí, aquí li diem pràctiques residents, és la jerga ja.
Doncs pràctiques residents o les assignatures aquesta de direcció i gestió, tant d'allotjament, cuina i restauració. Quan arribeu al segon curs, s'us divideix en 2 grups amb els quals fareu les pràctiques en els diferents departaments de l'hotel campus que tenim a la UAB. Llavors, per què us dividim en 2 grups? Perquè mentre uns estan fent pràctiques, els altres segueixen amb la docència teòrica. I ho fem perquè et puguis focalitzar sempre en la teoria o en la pràctica, quan et toca cada cosa. Llavors, què veus en aquestes pràctiques? Aquestes pràctiques és l'oportunitat de portar a terme els coneixements que t'han començat a donar en les assignatures amb el mateix nom. Per exemple, com gestionar una cuina a nivell, per exemple, d'economat, el que necessites per fer un menú per X persones, o com gestionar una sala d'un restaurant, quant personal necessites, per quantes taules, o en el cas de la gestió de l'allotjament és tot el tema d'arribades i sortides de l'hotel, control d'habitacions, gestió també de housekeeping, de quines habitacions puc vendre, quines no, perquè encara no estan netes. I és una mica això, és un primer contacte amb el món de l'hoteleria i el bo que teniu és que durant aquestes pràctiques en cada departament teniu tutors que us van acompanyant en cada moment. Us diuen, ara s'ha de fer això, ara s'ha de fer l'altre, o com es fa, o com implemento aquests coneixements teòrics que m'han impartit a classe. Doncs aprendreu això. Com deia la Maria, no sortiu sent xefs, però sí sortiu sapiguent com funciona més o menys una cuina d'un hotel, una cuina professional. És a dir, com t'has de dividir la feina amb els companys, jo m'encarrego d'aquesta partida, jo m'encarrego de l'altra. És una mica el coneixement sobre el funcionament del departament en si. Per tant, és una mica aprendre l'operativa, però senzillament perquè en el futur pugueu gestionar aquests departaments o pugueu establir qui gestiona aquests departaments. Per tant, tots els temes sanitaris, de seguretat, de prevenció en el cas d'una cuina, o com distribuir la feina en funció de l'espai, o quantes persones has d'assignar a una sala en funció de les taules que tinguis, o com organitzar un esdeveniment, o com muntar-lo, etc. Per tant, vosaltres veieu de forma experiencial per després poder gestionar. Aleshores, a partir de tercer, tu fas pràctiques a segon, aquestes pràctiques dintre d'aquestes assignatures, que en principi combineu estar de l'aula amb estar a l'hotel, i després de tercer feu unes pràctiques externes. A tercer i a quart, a tercer obligatòries i a quart opcionals, i a quart també t'especialitzes en una de les dues mencions existents, però evidentment, igual que hem dit amb el grau de turisme i grau de turisme en anglès, si a tu t'interessen unes assignatures d'un tipus i unes assignatures d'un altre, doncs sense cap mena de problema les pots realitzar. Per què? Doncs senzillament perquè tu has d'especialitzar-te i triar allò que t'interessi. D'acord? Per tant, no sé, expliqueu-nos, un altre dels temes són les pràctiques. Expliqueu-nos una mica la vostra experiència, Marta, per exemple, en pràctiques. Sí, a veure, jo, com ha explicat ja la directora, les pràctiques les podeu fer segon, tercer i quart optatiu. En el meu cas vaig fer pràctiques a segon i a tercer. A segon vaig escollir... Una de les millors coses que jo crec que té aquesta escola és que et donen moltíssimes opcions a les pràctiques. A part de que tu, pels teus propis medis, tu pots buscar el lloc on tu vols fer les pràctiques. Hi ha diferents events com que són workshops, que és on les empreses venen a veure, se't presenten i venen a buscar gent per portar a fer pràctiques amb ells. Llavors, en aquest workshop jo vaig trobar les meves pràctiques en un hotel de Barcelona perquè volia provar aquest sector. Llavors vaig estar 4 mesos, si no m'equivoco, en un hotel de Barcelona, en el sector de ventes, aprenent una mica sobre el departament. La veritat és que em va agradar força, però vaig decidir que el que m'agradava a mi eren els events. Llavors vaig dir, doncs l'any que ve fem una altra cosa. Per desgràcia, donada la situació, no he pogut fer aquestes pràctiques, però la veritat és que he tingut l'oportunitat de fer les pràctiques mitjançant un simulador, que era una cosa que jo, sincerament, no sabia ni que es podia fer. En aquest simulador el que fèiem representava que érem els directors de l'hotel i érem equips
i hi havia diferents rondes. Llavors el que havíem de fer era portar a l'hotel tots els departaments per intentar tenir el millor benefici, però també per intentar que la qualitat del nostre servei fos bona. Llavors jo crec que amb les pràctiques aprens moltes coses, aprens com més físicament i aprens a aplicar tot el que t'han explicat a classe, que jo crec que és una molt bona oportunitat. I tot i que la situació potser, és que clar, com farem les pràctiques, és una mica una incertesa, almenys en el meu cas, el simulador em va servir moltíssim i va ser una experiència superguai. I tot i que també m'hagués agradat fer pràctiques internacionals, un altre cop, per desgràcia, d'una situació no s'ha pogut, però també és una oportunitat molt bona que si s'us presenta no la deixeu passar, perquè totes les universitats tenen les seves coses, però jo crec que una de les millors que té la nostra escola és que et donen moltes oportunitats, t'ajuden molt a que si vols marxar, puguis marxar. I jo crec que és algo molt bo i una oportunitat que ens ajuda molt a créixer, no només a aplicar el que has après, sinó a créixer com a persona i a donar-te aquest valor afegit que al final les empreses els hi agrada, no? Llavors, no sé, a veure què n'opineu els altres, però jo crec que és molt bé. Moltes gràcies, Marta. Jan, tu què has fet? Què creus? Sí, bueno, jo les pràctiques, les que havia de fer després de les residents, eren les de tercer, el que passa és que pel Covid me les van frenar. Tot i això, vaig poder fer pràctiques extracurriculars a l'estiu de segon a tercer, en un resort de golf, en el departament de Guest Service i Guest Relations, i molt bona experiència, la veritat. Ho vaig fer en un resort d'aquí de Catalunya, a Girona, de golf, i la veritat és que és una experiència molt xula perquè va ser el primer contacte amb el món hoteler sense tenir el monitor davant, llavors és una mica com que t'has d'espavilar i posar en pràctica el que has après, però una molt bona experiència i pels que penseu que us pot costar sortir fora, que és una molt bona oportunitat, el fet de, jo que soc del Maresme, haver d'anar a Girona i que em donessin un pis allà també era com marxar de casa però no, perquè estava a 100 quilòmetres de casa i és una primera oportunitat de tenir aquest contacte i també de sentir una miqueta la teva independència i veure com pot ser la teva vida del dia de demà, no? Llavors és una experiència que si no esteu preparats per sortir del país és una experiència molt valorable i que us la recomano molt. Moltes gràcies, Jan. La Paula, com està segona, encara no ha pogut fer les seves pràctiques, però si vols comentar alguna cosa, tu mateixa. Sí, ara mateix doncs, els alumnes de segona estem en procés de veure quines pràctiques podem fer, quines opcions tenim. Òbviament, hi ha ofertes de pràctiques, però sí que és veritat que en el cas de que no es trobessin, també l'escola està oferint unes alternatives molt interessants de cara a altra formació, o online o semipresencial, ja sigui en organització d'events, perquè events també entra i està interessant molt últimament en alumnes i companys que tinc, i també, per exemple, en formació de programes de gestió hotelera. O sigui, també pots fer, per així dir-ho, carrera, començant, si no tens molt clar, turisme i després ja dirigir-te a la branca hotelera, o si ho tens molt clar, fer com el Jan, que ja ha entrat directament a la carrera. En el meu cas és això, i tot i que no hi hagin ara pràctiques curriculars, sempre pots fer pràctiques extracurriculars. Per exemple, a l'estiu és quan més surten, potser em plantejo fer extracurriculars perquè sempre et poden servir per aprendre i és el que dius, el que diu el Jan, arribes a una independència que també crec que és una cosa que ens ajuda a tots, ja de cara si volem fer un Erasmus, un exchange program o qualsevol altre tipus de formació, sempre va bé. Sempre és molt enriquidora aquestes experiències. Molt bé, doncs moltes gràcies perquè heu volgut explicar una mica la vostra experiència en tot això, la que heu viscut a tots els nivells, perquè veieu. I també m'agradaria comentar, si pots tirar la diapositiva anterior, aquí, que preguntàvem pels uniformes, aquí a la foto de l'Hotel Campus es veu els uniformes que portem a recepció i també el que deia del tema d'imatge i higiene. Jo sóc aquest sense barba perquè ens hem d'afaitar. Ah, sí? Sí, sóc aquest.
Veus? No ho sembla, veus? No em sembla, no ho Home, sembla. perquè clar, té 2 anys més, Té També, 2 anys més, també ho hem de veure, això, Però és això, a l'hora de fer les pràctiques a residents, és el tema dels uniformes i també de la imatge. Per exemple, els nois ens hem de tallar més el cabell, ens hem d'afaitar. Les noies, cabell recollit, sense... Per exemple, a cuina, les noies no poden portar ni noces tampoc, ni anells, ni rellotges, i el maquillatge tampoc per temes d'higiene i seguretat alimentària. I res més això, una miqueta d'imatge i els uniformes que hem de dur. Bueno, és una mica també perquè veieu que realment és una introducció directa en el món professional. És a dir, que realment has de saber que quan estàs en una cuina no pots portar ungles postisses perquè si se't cau l'ungla postissa a qualsevol lloc, doncs evidentment tampoc controles. Quan estàs de cara al públic has de donar la imatge que aquella empresa estableixi. És a dir, per exemple, això és una imatge estàndard, és a dir, tu pots portar americana i corbata, però si tu vas a un hotel on el personal porta samarreta negra i una americana, o sense corbata, o samarreta i sense americana, és a dir, tu has de tenir clar que sempre t'hauràs d'adaptar a la imatge o a la política d'imatge d'aquella empresa. I això és ben bé una introducció directa i real a un tipus d'empresa. Aquesta vol aquesta imatge. Per exemple, jo a Girona anava amb polo. Tots els nois anàvem amb polo. Veus? Vull dir que cada empresa, evidentment, cada empresa en funció de la seva dinàmica, allà portaves un polo. Vull dir que és aprendre a adaptar-se a aquesta empresa. Doncs molt bé, passarem al bloc 4 per no retrasar-nos gaire més i veurem una mica, ja estem acabant, aquesta mobilitat internacional i aquestes sortides professionals. Senzillament dir-vos que la Universitat Autònoma de Barcelona és la universitat que més opcions de mobilitat internacional us proporciona, com us hem comentat. Podeu fer programes, intercanvis d'un semestre o d'un any amb universitats europees a través de l'Erasmus+, o a través del programa propi de la UAB, que és l'Exchange Program, amb universitats de la resta del món. D'acord? Aleshores, aquesta és una opció. També podeu anar a universitats de la resta del país, d'acord? I també hi ha opcions, però normalment la majoria dels alumnes prefereixen anar-se a una universitat europea o a la de l'Exchange Program. Aleshores, a part d'això, mirem que també hi hagin activitats dintre de les assignatures, participació en competicions o viatges focalitzats. Per exemple, els alumnes que estudien alemany puguin anar, o els alumnes que estudien xinès van fer un intercanvi ara fa uns 3 anys amb Xina, d'acord? Vull dir que és precisament una mica totes aquestes activitats que van més enllà de les aules. Aleshores, òbviament, ara la Marta ens explicarà una mica la seva experiència amb aquesta mobilitat internacional. Ara, quan acabem, sí que deixeu-me dir que totes aquestes coses que pots fer al llarg de la carrera t'han d'ajudar i t'han de proporcionar competències més enllà d'aquesta carrera. D'acord? Per tant, ara la Marta ens dirà què li va proporcionar aquesta sortida, aquests intercanvis, perquè realment et capaciten perquè després puguis tenir accés a moltes d'aquestes sortides. Aquestes sortides que us he posat aquí són una mica un exemple del que realment s'està fent. Són de les enquestes que els exalumnes ens responen sobre el que estan fent realment. Per tant, el grau de turisme i el grau de turisme en anglès tenen moltes sortides perquè el sector turístic és molt ampli, molt pluridisciplinar. Podeu treballar des de qualsevol empresa, ja sigui turística, pública o ja sigui privada. Podeu estar a l'àmbit públic donant informació i promoció turística en empreses relacionades, ja sigui de transports, ja sigui aeri, ja sigui marítim, ja sigui terrestre, o en els serveis logístics relacionats. Moltes persones estan gestionant departaments, empreses turístiques, ja siguin departaments de màrqueting, de comunicació. Ara després la Marta, veus que no sé si ho ha dit aquí o no, vull dir, de totes les assignatures que ella ha fet, ha vist que li interessa el màrqueting, segurament ella acabarà potser en un d'aquests departaments.
recursos humans o atenció al client o a compres o a gestió de la qualitat. Hi ha gent que, si agrada més l'àmbit de la cultura, està en empreses de turisme cultural, temàtic o recreatiu. Hi ha altres persones que estan en empreses i plataformes treballant, en empreses i plataformes virtuals d'intermediació, és a dir, totes aquestes empreses que vosaltres veieu d'intermediació tenen molta gent al darrere, encara que no es vegi gent i siguin totes online, i per tant, doncs, una mica és això. Hi ha gent que es dedica a la consultoria, hi ha gent que ha retornat a la universitat, tenen un peu a cada banda, són aquests professors que tenim en el sector i a la universitat. I, òbviament, una mica és veure aquestes sortides, aquests congressos i totes aquestes coses. A direcció hotelera, com ja t'has especialitzat des de bon principi, realment el que estàs fent amb aquestes sortides és donar peu a aquesta especialització que has tingut al llarg de la carrera. Pensem que la gestió hotelera va més enllà dels hotels, és a dir, tu et dediques a la gestió de l'allotjament i de la restauració, és a dir, pots acabar gestionant un hospital. Un hospital és allotjament, el que passa que la persona que hi va no va per plaer ni per negocis, sinó per enfermetat. És a dir, potser l'humor d'aquella persona no serà el mateix, però, evidentment, la persona que el gestiona sí. Per tant, la majoria de la gent dirigeix i gestiona empreses d'allotjament, hotels, apartaments, centres d'oci, recreatius, o creen i gestionen establiments, és a dir, hi ha emprenedoria, o estan també en aquests departaments dels hotels i de les empreses de restauració, màrqueting, comunicació, relacions públiques. També n'hi ha que estan en plataformes virtuals. Ja veieu que el fet que triïs una carrera o una altra no vol dir, home, òbviament, si tries direcció hotelera no t'acabaràs dedicant normalment a la promoció turística o a la planificació de territoris, però veieu que les sortides professionals també, és a dir, algú que ha fet turisme pot acabar en un hotel o en una empresa d'allotjament i, per què no? Doncs el bo que té també la carrera de direcció hotelera és que et dona competències per també formar-te en moltes coses que t'ajudaran en el teu futur professional en una empresa hotelera, de l'allotjament, de la restauració o d'un altre tipus. Una mica és per posar un exemple d'aquestes sortides i en què et pot ajudar aquesta mobilitat. Ho deixo de compartir perquè així la Marta ens veiem millor i ens explica una mica. Explica'ns què vas fer, què t'ha portat, què t'ha donat en el teu futur professional. A veure, jo vaig fer un Erasmus a tercer, que la veritat és que queda molt lluny, però ho vaig fer l'any passat. Vaig marxar 5 o 6 mesos, ara mateix no recordo, crec que eren 6. Vaig marxar 6 mesos al costat de Copenhague, a Dinamarca, i vaig fer allà el meu Erasmus. La veritat és que només, ja ho he comentat diverses vegades, només tinc coses bones a dir del programa Erasmus. En el meu cas em va portar moltíssimes coses, no només el que t'aporta a nivell educatiu, ja que coneixes altres cultures, coneixes altres maneres d'impartir classes. Per exemple, allà on vaig estar jo no hi havia exàmens escrits, els exàmens eren tot orals, tot preparat al mateix temari exactament, però era a manera oral. Aprens altres maneres d'estudiar, de treballar, és com molt... et fa créixer a nivell educatiu de manera impressionant. A més, et fa créixer de manera personal, encara més gran. Hi ha moltes universitats que et donen l'oportunitat de, un cop tu has parlat i decideixes anar allà, et donen un allotjament ja com una residència ja tot junt, i en altres on no, però t'ajuden a buscar pisos. Vull dir, les ajudes tant des d'aquí com normalment totes les universitats on vas, l'ajuda és molt gran. També a nivell econòmic també rebem una ajuda de la universitat, fet que depèn del país on vagis, és molt útil, sobretot en el cas que vaig anar als països nòrdics, són països amb un nivell de vida una miqueta més elevat, llavors també va molt bé. Jo vaig quedar molt, molt, molt contenta, aprens altres maneres de tractar assignatures. Per exemple, aquest any hem fet una assignatura d'emprenedoria i jo vaig fer una l'any passat allà i aprens moltes maneres que tu et penses que és la mateixa assignatura, però la mateixa assignatura feta en un altre país és espectacularment diferent. Jo, de fet, ja ho he comentat abans, vaig quedar tan contenta que un cop em graduï marxo a viure allà i a seguir estudiant a Copenhague, vull dir que vaig quedar encantada. I és una que jo recomano a tothom, tant si acabeu decidint-vos per turisme com si acabeu decidint-vos per qualsevol altra assignatura, altra carrera,
és una que us fa créixer i us dona, com dèiem abans amb en Jan i la Paula, aquesta independència, doncs l'Erasmus és una cosa més que també et dona una independència espectacular, et tornes molt més autònom, no només amb els estudis, sinó aprenents a gestionar moltes altres coses. I jo crec que l'Erasmus o Exchange Program, les dues coses, per poc que podeu fer-ho, feu-ho, vull dir, us emputxo moltíssim que visqueu aquest tipus d'experiències perquè també és una que després les empreses valoren molt, que t'hagis sapigut adaptar, que prenguis risc i que aprenguis i que t'equivoquis però hi tornis. Vull dir, això, aquest tipus de creixement també les empreses ho valoren molt i a la llarga tu ho valoraràs moltíssim haver-ho fet. I, responent a la pregunta de la Carla, com funciona? És a dir, vas a una residència d'estudiants o normalment sí que vas a residències amb altres estudiants, és a dir, igual que la vila que tenim nosaltres a la UAB, doncs són un tipus de residències on et trobes amb estudiants que estan visquent allà o que estan fent Erasmus, qualsevol cosa. Sí que no estàs obligat a anar a aquesta residència, és a dir, si tu et busques un pis per tu sol, també pots anar, però sí que és millor anar a una residència d'estudiants on també aprofites i coneixes altra gent, altres idiomes, cultures, també és com més enriquidor. Però, com ja ho anireu veient, tot això ho pots decidir molt bé, tens molt moviment i tant des de la universitat d'aquí com d'allà us donen moltíssimes opcions. Moltes gràcies, Marta. La Paula està segon, encara no d'allò, però ja va anar mirant, ja us ha anat responent, no? Perquè ella estava interessada en l'Exchange Program, no? Mira, jo en el meu... Sí que hi havia una pregunta al principi que m'agradaria respondre. No hi ha una opció millor si Erasmus o Exchange Program. Sí que és veritat que et donen moltes més opcions, però, per exemple, ja ho ha dit la Marta, s'ha anat més a prop aquí a Dinamarca i l'important és l'enriquidora que sigui l'experiència, no? Jo, en el meu cas, quan fas una sol·licitud d'aquestes, tens fins a 8 universitats per escollir de totes les que hi ha a tot el món, tant Erasmus com Exchange Program. Jo vaig escollir Corea i em van agafar, però per situacions personals i d'altres, doncs, crec que aplaçaré aquest intercanvi. Potser l'any que ve m'interessa, no sé, anar-me a Canadà o anar-me a alguna altra part del món, o fins i tot més a prop, perquè Dinamarca també era una de les meves opcions. Doncs, sí. Doncs és això, sempre hi ha molts canvis, o fins i tot potser l'any que ve dic, doncs escolta, vull fer el doble grau a Salzburg, que em sortirà la convocatòria i me'n vaig al segon semestre de tercer i després al primer semestre de quart. Aleshores, anar a Corea. Està molt bé Corea, el sistema educatiu també, per això també em va atreure molt, però és això, crec que tenim moltes més opcions que altres universitats, en general tota la UAB, perquè Exchange Program Erasmus va amb tota la UAB, i a més l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera té convenis en especial amb universitats, o sigui, places que estan reservades només per a nosaltres en certes universitats, el que us dona unes opcions molt més concretes i unes ajudes molt més grans de cara a fer les assignatures relacionades amb turisme. Convalidar-les, fer els canvis. Aleshores, jo crec que és això. Vagis on vagis, serà enriquidor i més en una carrera de turisme on la intenció és la interculturalitat, aprendre d'altres llocs i d'altres formes de viure. Així que és això, tot i que no tinguis l'oportunitat a segon, la tindràs a tercer o la tindràs a quart. Hi ha moltes formes d'organitzar i de viure i hi ha com 1000 maneres de fer aquestes carreres. Depèn de com tu plantegis. Exacte, això va bé. O, per exemple, mira, en Jan ha pres l'opció de fer pràctiques i en lloc de marxar d'Erasmus, no? Però ja va decidir fer pràctiques a fora per poder també tenir l'experiència de viure fora de casa. És a dir, cadascú s'organitza, el bo que té és que tingueu opcions i, per tant, que cadascú s'organitzi com millor li vagi. Vull dir, la Paula ja veieu, la Marta ara ja està a quarts, també la Paula ho voldria fer tot. És a dir, ella voldria marxar, però també fer el doble grau i al final tot aquí compactat. Cal mirar-ho perquè és massa, però les pràctiques són remunerades, depèn de l'empresa. Hi ha empreses que sí que donen ajut a l'estudiant i t'ofereixen allotjament, o hi ha altres empreses que no, però et donen ajuda al transport. Tot depèn. Si són internacionals, sí que aquestes empreses donen allotjament. I aleshores, a vegades,
i si no, per exemple, la que teníem als Estats Units, al principi donava allotjament i després donava remuneració perquè et poguessis pagar aquest allotjament. No? De totes maneres, a nivell espanyol sapigueu que la llei no obliga les empreses, de fet, les grava si remuneren els estudiants de pràctiques. És a dir, que a sobre és un què afegit. És a dir, si paguen i remuneren, han de pagar seguretat social per vosaltres. Bé, és un tot. Per tant, depèn de les empreses. S'ha de buscar bé, però per exemple, en el meu cas, jo a Girona vaig tenir tant remuneració, que eren 300 euros al mes, i allotjament. Jo he vist ofertes també, que és com... potser no sé si són els mateixos llocs, que ofereixen això, 300 euros, i a més et donen l'allotjament, que és una part del gast, la més important, i a partir d'allò ja fas. És estalviar una mica quan vagis a fer les pràctiques, així ho deixem clar. Sí, home, si les vas a fer fora... Clar. Us he de ser sincers, depèn d'on vagis a fer les pràctiques a fora. Si et donen l'allotjament, normalment, depèn d'on vagis, et donen el menjar mentre estàs allà treballant, et donen l'allotjament, realment moltes despeses tens. Home, a vegades hi ha gent que se'n va als Estats Units o se'n va a Canadà o se'n va fora i aleshores es dedica a viatjar els dies que té lliures. Clar, però et cobreixen gran part. En el meu cas vaig estar a Barcelona i em donaven, si no m'equivoco, 100-200 euros i em donaven el menjar també. Vull dir que estava aquí al costat i la veritat és que això m'ajudava a cobrir el transport de casa a les pràctiques. Vull dir que això al final depèn de l'empresa i tu també pots arribar a un acord. Et diuen, vale, doncs prefereixes això o prefereixes que et donem els àpats? Llavors també pots arribar una miqueta a un acord amb cada empresa. Jo també vull que us quedeu amb la idea de que les pràctiques no tenen per què ser remunerades, és part del vostre aprenentatge, però sí que les empreses, com també saben que tot i que us estiguin formant, doncs realment esteu allà, no? Ajudant, no? En tot el procés, doncs també miren en la mesura que poden de donar-vos també una ajuda, no? Perquè són ajudes, això. I també depenent del departament, per exemple, jo a Guest Service cada dia tornava a casa amb bastants diners de propina. O sigui, depenent del departament aquí i de l'hotel ja cau... Tens raó. Això canvia, Això canvia tot. Home, jo em treia el doble del sou en propines, per exemple. O sigui... Veus? Vull dir que a vegades... I una cosa que no havíem comentat de les pràctiques, també hi ha l'opció de que escollis 6 mesos i ja estan allà, dius, escolta, que m'encanta. Pots sol·licitar a la mateixa universitat com allargar-ho un altre semestre i diuen si es poden fer pràctiques quan estàs allà. Depèn del país i allà on ho facis. Hi ha vegades que has d'estar mínim 6 mesos com que ja no et consideren com... A veure, esteu parlant de mentre te'n vas d'Erasmus... Mira, aquesta és una cosa... Hi ha la possibilitat en alguns casos, és complicat. però no us ho recomanem. És a dir, jo la veritat és que tampoc. Són dues experiències diferents. És a dir, una experiència com a Erasmus o Exchange Program és una experiència com a estudiant, d'acord? Per viure... Exacte. Vull dir, per viure l'experiència cultural, una metodologia diferent, no? Com el que ens ha explicat la Marta. I si no anem estressats. Per estudiar. I després acabes aquesta experiència i, si vols, després comences una experiència de pràctiques en un altre lloc en el mateix. Però combinar-les, al final, no cal. Ja veureu... En poc temps, tot... Veureu que hi ha... Exacte. Veureu que hi ha moltes opcions i no cal combinar-les totes a la vegada. Teniu temps per fer les dues coses sense cap problema. Hi ha temps de sobres, vull dir que feu l'Erasmus, primeres pràctiques, si les voleu fer aquí i a fora, amb 4 anys teniu temps. No ho feu tot junt perquè al final has de viure cada cosa quan toca i teniu temps per fer-ho tot. Aleshores, les pràctiques, cada cosa... Evidentment, hi ha llocs de pràctiques en funció relacionades amb les sortides professionals, perquè, de fet, també moltes de les pràctiques també ens les proporcionen i estareu fent pràctiques amb exalumnes, perquè, clar, ara ja són professionals en actiu, no? Sí, clar. Per tant, en principi, en direcció hotelera seran empreses d'allotjament i de restauració, i, per tant, estaran relacionades, doncs, pot estar tant relacionat amb atenció al client, amb allotjament, amb comercial, amb màrqueting, amb finances, és a dir, si a algú li interessa, també hem tingut estudiants fent pràctiques de finances o en els àmbits de qualitat o en el cas de turisme a promoció o a planificació. O recursos humans. O a recursos humans. És a dir, aquí
hi ha una unitat de pràctiques que us fa una entrevista personalitzada a cadascun de vosaltres, on vosaltres dieu quines són els vostres interessos. I a partir d'aquí, dels vostres interessos, doncs es busca un lloc de pràctiques que s'adapti a aquests interessos que teniu. Home, també us he de dir que han de ser realistes, és a dir, si vol ser el director de la corporació de Hilton, no és un lloc de pràctiques aquest és un lloc professional. Però, evidentment, s'ha de començar des de baix. Algun dia sigueu un d'aquests. Per tant, això esperem formar-vos perquè ho pugueu ser. I pregunten també quin tipus de pràctiques hi ha, qualsevol, o sigui, el que Bueno, nacionals, internacionals... No, i a més, tu tens la mateixa carrera que el company del costat, però a mi m'agrada molt estar de cara al públic i a un altre potser li encanten els números i estar-se davant d'un ordinador i no parlar-se amb ningú. O sigui, el tipus de pràctiques del que vulgueu, sincerament. Sí, tots els departaments trobareu aquell lloc on us sentiu còmodes i on us agradi estar. I probablement, com ha dit el Jan, serà completament diferent el que m'agrada a mi, el que li agradarà a ell o el que li agradarà a la Paula. Vull dir que no, per això no preocupeu, perquè allò que tu pensis, m'agradaria fer pràctiques d'això, segur que hi ha algú que busca una persona com vosaltres. Vull dir que tranquils. És que jo vull ficar l'exemple, per exemple, si et fiques a fer pràctiques de recursos humans a una empresa turística, pot ser que en un altre dia, en un futur, estiguis fent recursos humans d'una empresa que no sigui turística, però tens els coneixements que has adquirit en aquesta empresa. O sigui, ja veureu que com és tan divers els aprenentatges d'aquesta carrera i també de cara a les pràctiques i on us fiqueu, que no és només cara al públic, hi ha més coses, finances, tot el que és gestió d'empresa també, doncs és que podeu sortir que no només sigui sector turístic. Això és el que també volem dir una mica, que no hi ha límits, sinó que és límits el que us agradi a vosaltres. Avui dia hem d'aprendre a adaptar-nos i, per tant, l'important són les competències que apreneu amb aquesta carrera, que crec que són moltes, que pot ser que en un futur puguis reorientar-te, per què no? És a dir, no passa res. O fer una empresa tu mateix. Exacte, o fer una empresa. Molt bé, Paula. També s'està donant. Ara que necessitem canvis, doncs estan sortint empreses noves, d'acord amb la nova demanda, la nova situació, doncs és això, sempre hi ha opcions. Una mica, doncs, és això, no? Veure que no es comença i s'acaba en un punt determinat, sinó que el teu futur pot ser el que vulguis, orienta'l cap allà on vulguis. No sé, us hem volgut explicar una mica, no?, que tot el que fem. Amb això estem una mica acabant, però sí que voldríem que us ho miréssiu. Mireu-vos la web, mireu-vos què fem, com ho fem, com a les xarxes, què és el que fem, com treballem. Si teniu algun dubte, hi ha secretaria acadèmica que us pot donar resposta. Si teniu algun dubte concret del grau de turisme o el grau de turisme anglès, aquests són els correus dels coordinadors. En el cas del grau de turisme i turisme en anglès, l'Albert.Vancells, tots els correus, si algú té algun dubte, doncs el meu també és el meu nom, l'institucional, Maria.Noguera. En el cas del grau de direcció hotelera, la coordinadora és la Beatriz.Santaolalla. Si li heu de fer alguna consulta, si voleu tenir una trobada particular, una atenció personalitzada, esperem poder-nos retrobar aviat i poder fer alguna sessió presencial, però de moment les tenim planificades online. Per tant, qualsevol dubte que tingueu, doncs aquests són els correus on podeu demanar. Ja sabeu que les carreres de turisme i direcció hotelera a tota Barcelona no estan finançades, és a dir, no tenen subvenció pública. Per tant, mirem que tingueu accés a totes les beques oficials del MEC. Tenim una beca d'ajut a l'estudi que paga la carrera i l'allotjament a la persona amb més bona nota d'entrada i mirem de fer les màximes beques per ajudar a l'alumnat que pugui tenir necessitats. Flexibilitzem el pagament al màxim possible, és a dir, si es paguen una vegada hi ha un descompte, es pot pagar sense cap cost en 2 vegades, fins i tot en 5 mesos sense absolutament cap recàrrec, i també mirem de finançar. Vull dir que si a partir dels 6 mesos, entre els 6 i el 9,
és un finançament sense interessos, només hi ha una comissió molt petita, no sé si són 60 euros que pagues el primer mes, i si no, ara amb aquestes situacions nosaltres, l'escola mateix s'ha fet càrrec d'aquests finançaments. És a dir, que per tant mirem que això sigui així. Són carreres que en el cas del grau de turisme i de turisme en anglès valen 83 euros per crèdit, fas uns 60 crèdits l'any, i en el cas de direcció hotelera valen 95 euros per crèdit, també fas 60 euros l'any. Aleshores, aquí no es paga, tu pagues pels crèdits que et matricules, un curs són 60 crèdits, que abans ens ho han comentat, això inclou la matrícula, això és la matrícula, nosaltres no fem pagar quantitats ara de preinscripció que no recuperes, no, nosaltres tu t'has de preinscriure, no has de pagar res, si després se t'accepta, aleshores sí, hauràs de pagar la matrícula, però nosaltres formem part de la Universitat Autònoma de Barcelona, no fem pagar cap quantitat de matrícula extra ni de preinscripció addicional, d'acord? Tu únicament pagues per la teva formació, és a dir, per la teva matrícula. Tota la informació la teniu a les guies de la UAB, a la web, allà teniu tot el finançament i tot el que necessiteu. Nosaltres mirarem, de fet, tenim jornades de portes obertes programades, per tant, si coneixeu algú que no ha pogut venir avui, o encara ens queda aquesta tarda, a les 4 i a les 6 i demà, però si no, el dia 20 d'abril, el 25 de maig, el 15 de juny, el 29 de juny, el 13 de juliol, també farem xerrades informatives online. Esperem a veure si alguna d'aquestes la podem fer de forma presencial. La UAB té prevista una fira el 19 i 22 de març i el 7 i 8 de maig. A veure si aquestes a partir del maig ja ens podem trobar a la universitat. Penseu que el campus universitari és obert, per tant, vosaltres podeu anar, podeu veure-ho. Si algú puntualment volen anar a donar-se una volta sense cap mena de problema, d'acord? I veureu quin és l'ambient, tot i que ara tornen a partir del dilluns els alumnes de primer, no hi ha mai tant ambient perquè la resta d'alumnes no hi són, però jo crec que podeu mirar, si voleu, hi ha un vídeo de 2 minuts a la web on veureu tot el que és la UAB, és com un petit barri. Nosaltres estem en una de les puntes, que és al costat de la parada de Bellaterra i evidentment és una cosa que crec que és important que sapigueu que estem aquí per qualsevol dubte que necessiteu. Per tant, si teniu qualsevol dubte, doncs aquestes són les persones i nosaltres que estem aquí. Vull dir que ara estem aquí, qualsevol cosa que no hàgim acabat d'explicar, qualsevol cosa que creieu que us podem complementar, doncs vosaltres mateixos, si aixequeu la mà, us donem entrada en veu, si ens ho pregunteu amb el xat, doncs us anem responent. No sé, ens hem deixat alguna cosa? Jan, Paula, Marta? Crec que hem explicat moltes coses, però què en penseu, els que esteu? Quina cosa us ha quedat dubte? Hi ha alguna cosa que... Hem comentat bastant bé. Potser, si tenen algun dubte de beques, convalidacions. Tema convalidacions. Convalidacions de cicles formatius de grau superior, potser. Si tu has cursat el cicle formatiu de grau superior, només cal que en el moment de preinscriure, tu et preinscriuràs per la via de cicles i en el moment de matricular-te indiquis i aportis la documentació que has cursat aquell cicle i aleshores senzillament se't convalida. Sí, aquelles assignatures no les hauràs de cursar. Si has de pagar, em sembla que és una taxa, però no les has de cursar. Per tant, si tu has fet un cicle, com tens assignatures que es consideren similars, això és una cosa directament de la Generalitat, que es va pactar i aleshores tens aquelles assignatures convalidades. Entre 30 i 60 crèdits. Ho teniu a la web. Si voleu, a la web hi ha totes les convalidacions en funció del cicle. Sí. I si tens algun dubte, ho envies a gestió acadèmica o als coordinadors i t'ho enviaran. Mira, tenim aquí, que sí, a la Meritxell, que és
la cap de gestió acadèmica. Meritxell, si els hi vols passar el link, després ho podem penjar en el xat, el link de les convalidacions de cicles perquè pugui veure la seva i així... Sí, he tingut problemes, perdoneu abans, per poder accedir, tècnics, me'ls han solucionat. Ho penjarem, sí, de totes maneres està a la web, i aquest any hi entra un cicle LOE nou, que ja existia amb l'OCSE, i això, com us ha explicat la Maria, quan us matriculeu, al moment en què us matriculeu, com que nosaltres ja sabem per als llistats que ens arriben de preinscripció que sou cicles, el que passa que no sabem si és aquell cicle que es pot reconèixer, perquè no tots els que entrareu en cicles, el cicle pot donar reconeixements, convalidacions, les antigues convalidacions. Aleshores, el que us deia la Maria, va entre 30 i 50 i pico llargs crèdits. Aquestes assignatures hauran d'estar matriculades perquè us computin en l'expedient, evidentment, a un preu reduït, és el preu de reconeixement, és a dir, pagareu un 25% del preu privat, no recordo exactament ara quan és, però és molt menys que una assignatura normal, i ja estaran incorporades al vostre expedient al cap d'uns 15 dies màxims que us heu matriculat. Aleshores, ja tindreu, evidentment, crèdits superats de la titulació que esteu fent. Estan preguntant que hi ha places reservades. No hi ha places reservades per cada accés. Tu entres per nota, igual que qualsevol. Per tant, si tens un cicle i fas els exàmens, la prova, els 3 exàmens de les PAU, doncs tindràs més nota, i si no, entraràs amb la nota que tinguis. És a dir, si l'última nota de l'última persona, perquè la nota de tall és un 5, la nota de l'última persona és un 5, si tu tenies un 7, entres segur. Per tant, entres per nota, no hi ha places reservades per ningú. No, el que passa que sí que és veritat que l'oficina de preinscripció sempre té un tant per cent de places que dona a l'accés de cicles amb l'accés de batxillerat més PAU. Però vaja, que no hi ha hagut mai cap problema i tots els que han volgut entrar han entrat. Tenim places suficients en un principi i el que us deia, la nota mitja és un 5. I el que us deia la Maria justament al principi, que per cert m'ha agradat moltíssim. A vosaltres no us coneixia tant els que esteu participant com a alumnes. I mira, jo també m'he posat al dia amb algunes coses que de tant estar a la gestió acadèmica ja pràcticament ni me'n recordo. Ara se m'ha anat al cap el que us anava a dir que havia dit la Maria del tema de la nota mitja, que va en funció, evidentment, de l'oferta i demanda, que no és perquè la nota mitja de 5 és precisament perquè tenim suficients places perquè entri la gent. A part, també va en funció d'aquestes titulacions que estan a diverses universitats. És a dir, per exemple, veterinària només està a l'Autònoma, ara per ara. Aleshores, clar, veterinària també és una nota alta, perquè sí que tenen moltes places, bé, no són 20 com matemàtiques, però sí que només hi ha aquesta facultat, diguem, aquí a l'Autònoma. Te n'has d'anar a Saragossa o a Madrid o a altres llocs. I medicina, perquè ja ho sabem, que és la carrera estrella, sobretot a les dones últimament, però que va en funció de les places. Serem molt bones metgesses, doncs. Exacte. Però també serem molt bones gestores del turisme i, per tant, jo crec que podem ser el que vulguem. Igual que els nois. Jo amb això és com aquell qui diu, jo crec que el sostre el tenim allà on ens el vulguem. Un mateix, sí. Doncs no sé si teniu algun dubte, els que quedeu, alguna pregunta més. Sí, poden enviar qualsevol correu. De fet, si l'envieu al correu genèric per qualsevol consulta, i ara us comentaré una altra cosa important, sigui de reconeixements, sigui d'accés, sigui del que sigui, tot i que l'accés no és competència pròpiament de la universitat, sinó que sabeu que és de l'oficina de preinscripció universitària, del Consell Interuniversitari, no és pròpia. Nosaltres no podem fer res, ens arriben els llistats en base a la nota que heu tret de selectivitat i les mitges corresponents. Però sí que podeu enviar un correu. Jo recomano que l'envieu a eutdh@uab.cat, que ja us sortirà aquí, i d'aquí ens el deriven al de gestió acadèmica. O sigui, depenent del que pregunteu. I una cosa important que sí que us volia dir és que tots els que esteu aquí, que heu sol·licitat entrar a jornada de portes obertes, des de gestió acadèmica us enviarem, perquè haureu donat segurament el vistiplau, aquells que heu dit que no voleu rebre informació, evidentment no, però nosaltres ja us tenim d'alguna manera fitxats i us anirem enviant la informació que anem tinguent amb links, és una newsletter molt completa, on ja us diem dates de l'oficina que ja es publiquin, que encara evidentment no estan publicades i aquest any no sabem
Sí que, a més, ens han arribat que segurament la selectivitat aquest any serà al juny, que sabeu que l'any passat es va haver de... La tenim, Meritxell. Ja la tenim? 8, Val. 9, 10 i 11 de juny. Veus? Segur Doncs que ho molt saben. Perfecte. Doncs a nosaltres ens va arribar fa poc per un tema d'aules, però això, que aquest any com a mínim és el juny i per tant la matrícula no crec que es retraci com va passar el curs passat i la selectivitat tampoc. Tot això, quan sapiguem exactament el període de preinscripció, l'adreça sempre és la mateixa normalment, però quan tinguem el període de preinscripció, novetats que vagin sortint, els preus ja sabem, ja veureu que entreu a la web i tenim el simulador de matrícula, el finançament també està tancat, però hi ha moltes novetats i molts plaços que a hores d'ara encara no els sabem, que els sabrem més endavant. Doncs rebreu aquestes newsletters amb tota la informació i sempre ens podeu fer qualsevol consulta, d'acord? Doncs moltes gràcies, Meritxell, per acabar-nos d'aclarir aquests temes més administratius. Ja veieu que sí que encara falten algunes dates, perquè el que no tenim la data de les PAU, però no tenim l'accés, vull dir que no tenim quan fer la preinscripció, això encara no hi ha les dates, però normalment és finals de juny fins a principis de juliol. Vull dir que per fer la preinscripció, de totes maneres, us arribarà, perquè senzillament pel fet d'estar inscrits en aquestes jornades, us enviarà només la informació corresponent a aquests accessos i a tot això que estem explicant. I a la informació de beques i tot. Penseu que a més beques no us preocupeu perquè, com saben els alumnes que han participat, la convocatòria per poder-la demanar, perquè és senzilla, que és per via online i ràpida, ara ja no fa falta que s'aportin masses coses perquè va lligat amb Hisenda, per desgràcia, és fins a agost. A l'agost s'activa. Per tant, sempre, estiguem en època de pandèmia o no, inclús l'any passat es va encara retrasar més, però és a l'agost, per tant, no patiu, la podreu demanar i teniu temps suficient per pensar-vos-ho. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els participants i moltes gràcies també a la Paula, a en Jan, a la Marta, per estar aquí avui i explicar-nos la vostra experiència. Jo crec que això és el que més aporta de tot, és el vostre valor experiencial i realment us he de dir que ho heu fet molt bé. És a dir, jo crec que m'han donat ganes a mi i tot. Per tant, jo crec que ho heu explicat molt bé i cadascú de vosaltres té les seves inquietuds i les seves experiències que ho fan encara més interessant del que es pugui explicar jo mateixa, en fred. És a dir, vosaltres sou la vivència d'això que jo explico. Per tant, moltíssimes gràcies i esperem veure-us a tots aviat. Per tant, qualsevol dubte us hem deixat en el xat els contactes i ja sabeu, a través de la web també hi ha les nostres dades i estem aquí a la universitat, per molt que vosaltres encara no, doncs nosaltres sí, estem aquí a la universitat per qualsevol cosa que pugueu necessitar. Doncs moltíssimes gràcies i fins una altra.